El curs 2021 a l'Escola de Música. Després de 6 mesos amb les aules buides, el 14 de setembre l'Escola Municipal de Música de Porreig i l'Aula Associada de Gironella van tornar a obrir les seves portes. Vam començar el curs amb una amalgama de sentiments que variaven entre l'esperança i l'angoixa. D'una banda, teníem ganes de reprendre aquesta nova normalitat, però al mateix temps ens acompanyava la incertesa i el respecte. Durant l'estiu ens vam coordinar amb l'Ajuntament de Porreig per tal de trobar espais grans on poder fer les classes. Ens retrobàvem, però les aules havien de ser molt més grans. Com ho faríem? A Gironella, els passadissos i les aules de l'Espai Sant Tomàs de nou s'omplien de música, des dels més menuts fins als més grans. Sensibilització, iniciació, conjunt instrumental i instruments com guitarra, saxo, flauta, baix o contrabaix, batucada. A Porreig les aules eren massa petites i vam haver de buscar nous espais. La llar d'avis ens va acollir oferint-nos el seu primer pis. Com que és un espai molt gran i fàcil de ventilar, hi farien classe l'alumnat de lectura de primer de nivell elemental i el conjunt instrumental de tercer i quart. Pels alumnes de l'institut també seria la seva aula, concretament per al grup de tercer de nivell mitjà i puntualment per a altres formacions.
La sala d'actes Doctor Llaveries va ser un altre espai. Abans era l'espai on fèiem els concerts i audicions. Ara les butaques s'omplirien d'alumnes de segon de nivell mitjà. També cada divendres l'alumnat de cant i la coral Canticum hi faria els seus assajos. I com que aquí Porreig anem de sala en sala, també vam anar a l'espai de la sala de la plaça Nova. En aquest lloc hi anaven els alumnes de bateria, de combo i orquestra. Les escoles de primària també hi venien a fer corda i batucada. A l'escola, les aules més petites han quedat tancades i només hem fet classe a les més grans. Piano, violí, saxo, flauta travessera, clarinet, guitarres, trompeta, violoncel, contrabaix i baix elèctric i també grups de llenguatge musical, conjunt instrumental o cant coral. Les pantalles també han estat companyes de viatge d'aquest curs. El professorat i l'alumnat han fet un aprenentatge intens i ràpid de videotrucades, aules virtuals i noves tecnologies. D'aquesta manera, els alumnes confinats han pogut seguir les classes des de casa. Les audicions del mes de febrer les van fer virtualment. Ara, les audicions finals les farem presencialment respectant les mesures Covid. I ara acabem el curs. Voldríem donar les gràcies als ajuntaments de Gironella i de Porreig, a la Llar dels Avis de Porreig, a totes les famílies per la seva paciència i confiança i a l'alumnat per no perdre la il·lusió ni les ganes de fer música. Podem dir que on hi ha distància social hi hem posat companyonia. On hi ha mascareta hem dibuixat somriures amb els ulls. On hi havia incertesa i por, hi hem posat música. Esperem que el curs vinent ens podem retrobar tots de nou a les nostres aules.